Sí, tenim. Bé, bona nit a tots. Voldria avui, abans de fer la valoració del partit, felicitar amb en Miqui Ortiz i la seva dona, que ahir van ser pares, el director esportiu, i bueno, siguin molt feliços i puguin disfrutar d'aquesta tercera filla, bueno, segona filla. Dit això i passant a valorar el partit, penso que la primera part ha condicionat el desenvolupament posterior del joc. Penso que l'equip a la primera part defensivament ha estat a molt bon nivell i ofensivament hem trobat bones situacions de tir, inclús tirs de sota canasta i tirs de tres alliberats, i per un punt d'ansietat penso que ens està costant jugar a casa, volem agradar molt i tenim un puntet d'ansietat i no aconseguim culminar bones accions amb canastes, i això ha fet que, bueno, a la mitja part, malgrat anar-nos en 14 punts a dalt en el marcador, l'equip sentia que les coses no ens estaven fluint com volíem, i la veritat és que crec que aquesta primera part mereixíem una major avantatge en el marcador. I aquesta sensació i aquesta ansietat jo crec que ha augmentat una mica el tercer quart. Ells han començat amb encert, ens han anotat dos triples, s'han ficat dins del partit i ens ha costat moltíssim trobar joc, trobar encert. Penso que hem tingut alguns tirs alliberats, però tot i així no hem estat fins, no hem ocupat bé els espais, no hem trobat tirs alliberats, no hem trobat bones situacions de joc. La veritat és que ofensivament, per mèrit seu i per demèrit nostre també, no hem sigut capaços de trobar joc, de trobar situacions on poder generar avantatges. Ens anàvem sempre al 5 contra 5, la cosa estava molt parada, i ells, venint des de darrere, han trobat l'encert i han aconseguit doncs una petita avantatge en el marcador, que al final, doncs, a base de caràcter i orgull, doncs, hem sigut capaços d'aixugar i poder-nos endur una victòria que, vist com ha anat el partit, crec que té mèrit, perquè quan un equip ve per baix i se't fica, pues, això, 4 o 5 punts a dalt, poder tornar la volta al partit amb els últims 5 minuts i aconseguir la victòria, penso que té el seu mèrit. És cert que hem de millorar els partits de casa, que hem de millorar la mentalitat una miqueta a casa, perquè fora estem molt més units, ens ajudem molt més, creiem molt més en nosaltres, i a casa ens està costant. Però, bueno, intentarem aprendre-ho des de la victòria, que sempre és millor que fer-ho des de la derrota. Parles d'ansietat, però a casa l'equip té a favor el cinquè jugador. No té una pressió afegida com a mínim de l'entorn, no? Sí, no, la veritat és que una vegada més agrair al públic, no, per la situació que estem, doncs que segueixin venint, que ens segueixin ajudant tot el que poden. I, bueno, potser ens està faltant això, no? que volem agradar, que volem fer-ho bé, que volem fer disfrutar la nostra gent, i a casa és veritat que només tenim una derrota, però no ens ha acabat de sortir cap partit rodó, no? I penso que necessitem, doncs, canviar aquest xip, aconseguir, doncs, treure un partit, disfrutar amb la nostra gent, perquè a vegades hem patit més que hem disfrutat des de la pista, quasi, no? Sí que és veritat que hem tret victòries, però crec que els millors partits d'aquesta temporada ens han vingut més a fora de casa, no? I ens està costant una miqueta a casa. Hem de parlar-ho, hem de millorar-ho. No sé si és un problema de preparació, de mentalitat, ho hem d'analitzar. Però, bueno, com bé et dic, no? Millor millorar-ho des de la victòria. Bueno, jo crec que el que et comentava, ells sí que defensivament han canviat una miqueta el seu plantejament tàctic respecte als darrers partits, ens han sortit més agressiu i ens pot sorprendre els dos o tres primers atacs, però després ja no, perquè l'equip està preparat per jugar contra qualsevol tipus de defensa, i penso que com et deia, hem trobat bones situacions, però no hem trobat encert. Evidentment que vas movent els sistemes, vas movent les situacions per intentar trobar, i avui en aquest sentit no hem sigut capaços de trobar situacions que ens donguessin joc, no?
Però bueno, penso que es mesclen una mica les dues coses, no? Potser pues sí que tàcticament no hem estat el més fins possible, sobretot ofensivament i sobretot la segona part. Jo crec que la primera part sí que hem estat bé, el que passa és que no hem trobat encert. I després doncs, aquest punt d'ansietat, de voler agradar, de pensar doncs, que guanyar de 15 o de 20 punts, com venim fent alguns partits, és una cosa normal i no és així. Tots els partits s'han de treballar, no? Recordo el darrer partit aquí a casa, Pardinyes, no va ser un partit tampoc molt, molt, molt rodó, però vam treure i el Prat o el Barça doncs, no l'han tret. No? Llavors, totes les victòries tenen mèrit, els rivals també juguen, també es preparen molt bé els partits i avui ens ha costat trobar anotació, sobretot a la segona part. No? Penso que mentalment doncs, hem de ser més forts, hem de saber que guanyar costa, a vegades quan guanyes de 15 o 20 punts no li dones mèrit, no? I té molt de mèrit, perquè qualsevol rival d'aquesta lliga pot guanyar-te. No? Llavors, l'important doncs és guanyar, evidentment que hem de jugar millor del que ho hem fet avui. Penso que la setmana passada doncs sí que vam fer un molt bon partit al Albacete, aquesta setmana ens ha sortit pitjor, però hem aconseguit una victòria que és important i així com s'havia posat el partit doncs era difícil d'aconseguir. Bueno, sí, la veritat és que estem contents doncs, per poder acabar doncs, bueno, a falta del partit de Cornellà, que tornarà a ser un partit doncs, difícil fora de casa, doncs, de poder estar de moment a dia d'avui co-líders, empatats doncs, amb el Prat i amb el Barça, a l'espera dels partits pendents que té Albacete. Això significa que les coses s'estan fent bé. Però estic content perquè aquest equip encara té molt marge de millora. No estem ni molt menys al nostre límit i llavors si estem a dalt de tot com estem i a sobre tenim doncs, un bon marge de millora, crec que ens ha de venir un 2021 en el que segur que millorarem i esperem disfrutar i fer disfrutar més del que hem fet avui. Per la meva part, no sé si hi ha cap portada preparada en 100 espelmes per bufar, són 100 partits al bàsquet menor que veieu, quin balanç en fas? Bueno, molt content, ho he dit amb tothom qui m'ho ha preguntat, no? La veritat és que em sento molt identificat amb el club, em fiquen les coses molt fàcils, crec que el club creu en mi, jo crec en el club, crec que anem creixent junts, penso que anem fent bé les coses i bueno, i al final doncs 100 és un número que es va treure en Miqui, no? Que deu ser qui controla totes aquestes coses, jo t'asseguro que no ho tenia gens controlat. La veritat és que content per aquests 100 partits, per totes les vivències doncs, que hem pogut viure aquí en el Pavelló Menorca i també fora de casa. I la veritat és que em sento molt a gust, agraït a tothom, sento que la gent del club doncs, creu en mi, no? I tant de bo doncs, en puguem fer 100 més. Bueno, bones festes també a desitjar-vos a tots, ja que és el darrer partit a casa, i ens veiem el 3 de gener aquí a casa. Allà.